Bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Sí, dijous 12 d'abril del 2012, segons el calendari oficial occidental, estic a l'Avinguda Josep Mediages. Per cert, una salutació a Raúl, que m'ha enviat un correu des de Xile, que diu que li agraden els bon dia des de Sant Boi de Llobregat i que abans vivia aquí. Salutacions, Raúl. Bé, allà veiem que estan fent obres, potser per fer una plaça o el que sigui. Sí, estem a uns 14 graus i com veieu hi ha un munt de núvols a sobre. Potser aquest migdia tarda plogui. Allà hi ha un parc infantil. Bé, doncs això. Molt bon dia des de Sant Boi de Llobregat i que vagi bé el dia. Demà ens trobem des d'un altre lloc. Gràcies per l'atenció.